volíem agrair a la Fundació Ferrer i Guàrdia aquesta confiança perquè nosaltres portéssim aquesta moció al ple de Barberà. El pedagog i impulsor de l'escola moderna, Francesc Ferrer i Guàrdia, va néixer a Alella, al Maresme, el 14 de gener de 1859 i fou executat el 13 d'octubre de 1909 després d'un judici amb greus irregularitats i una manifesta falta d'imparcialitat. La seva detenció i posterior condemna a mort es van produir arran de la setmana tràgica del 26 de juliol al 2 d'agost del 1909. A la causa per rebel·lió militar, diversos testimonis, que no el van veure directament, van afirmar haver sentit que Ferrer i Guàrdia havia dirigit o instigat incendis en el marc de la setmana tràgica. Aquestes acusacions, basades únicament en rumors i sense proves materials ni testimonis presencials, foren utilitzades com a fonament per incriminar-lo i justificar la seva execució. Avui dia, la historiografia coincideix que el procés fou un judici polític i injust, motivat per raons ideològiques i per la persecució del seu pensament lliure i del seu projecte educatiu laic i emancipador. El Congrés dels Diputats, ja l'any 1911, va intentar revisar el procés, però la proposta fou rebutjada pels partits dinàstics i la Lliga Regionalista. Des de llavors, la revisió i anul·lació de la sentència contra Ferrer i Guàrdia ha estat una reivindicació pendent de la nostra democràcia. El Parlament de Catalunya, a la seva sessió del 23 d'octubre de 2025, va aprovar una declaració institucional en què reconeix la figura de Ferrer i Guàrdia com a clau en la defensa de l'educació lliure i els drets civils i manifesta el seu suport a la revisió i anul·lació de la sentència de 1909. Més d'un segle després, en el marc de les polítiques públiques de memòria democràtica, és el moment de promoure la nul·litat d'aquella sentència i de restituir plenament la figura d'un pensador que va dedicar la seva vida a l'educació, la llibertat de consciència i la justícia social. Els acords que proposen és que l'Ajuntament de Barberà del Vallès manifesta el seu compromís amb la defensa de la memòria històrica i la justícia democràtica i reconeix Francesc Ferrer i Guàrdia com a figura clau en la lluita per l'educació lliure, la laïcitat i els drets civils. Dona suport a la comissió creada per l'Ajuntament d'Alella per impulsar la revisió i l'anul·lació de la sentència contra Francesc Ferrer i Guàrdia, així com a totes les iniciatives que promoguin la seva rehabilitació moral i jurídica. Insta el Govern de la Generalitat de Catalunya a adreçar-se al Ministeri de Justícia del Govern espanyol perquè estudiï i, si escau, iniciï els tràmits per revisar i anul·lar la sentència dictada contra Francesc Ferrer i Guàrdia el 1909. Sol·licita al Departament de Justícia i Qualitat Democràtica de la Generalitat que doni suport institucional i jurídic a aquesta demanda. Expressa el seu suport a totes les entitats memorialistes, acadèmiques i ciutadanes que treballen per recuperar la veritat històrica i reparar la memòria de Ferrer i Guàrdia, especialment a la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia i a les associacions que mantenen viva la seva memòria. I, finalment, fer arribar aquesta moció al Parlament de Catalunya, al Departament de Justícia i Qualitat Democràtica, al Ministeri de Justícia, a la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia i a les entitats memorialistes del territori. Gràcies.